Té la pilota Piqué, intenta sortir per fora, Piqué en la conducció, continua Piqué, li fan falta, llei de l'avantatge perquè se la queda l'Anyà, que havia sortit al Barça, l'Anyà la dona a Dembélé, Dembélé per dins, el retall de Dembélé, Dembélé agafa el carril central, continua Dembélé, dona-la, la dona a l'esquerra per Alba, Alba ja a l'interior de l'àrea, la centrada d'Alba per Dembélé, la rematada al pal i gol! Ousmane, molt bé Dembélé, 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 però que molt bé Dembélé. El Barça surt de nassos pel carril dret amb una conducció meravellosa de Piqué, li fan falta Piqué, llei de l'avantatge perquè se la queda l'Anyà amb Dembélé, Dembélé canvia el ritme, agafa el carril del mig, fa l'obertura a la banda esquerra per Jordi Alba, aixeca el cap Jordi Alba, li torna la pilota a Dembélé, que el primer toc amb la dreta, amb l'interior, de manera subtil, precisa i impecable, remata i fa el primer gol del Barça. Molt bé Dembélé, molt bé Dembélé, molt bé Dembélé. 33 de la primera, Barça 1, Leganés 0, Ousmane, molt bé Dembélé. Recuperació del Barça, va, Alba entra al cercle central, continua Alba, creua la línia de mitjos, la posa a la seva esquerra per Coutinho, va Filipe, has d'aparèixer, noi? Filipe Coutinho a la mitja punta, la posa per Busquets, Busquets al primer toc per Messi, Messi amb Malcom a l'extrem, encara Malcom, entra a l'àrea, li torna la pilota a Messi, Messi a la frontal, al retall de Messi, la pot posar una altra vegada per Malcom, però fa un altre retall, continua Messi, el xut, Cuéllar, Luisito, el depredador, sempre atent, sempre pendent, i quan veu la presa despistada, nyac, aprofita per fer el gol. Jugada excel·lent del Barça, el xut de Messi és espectacular, l'aturada de Cuéllar és boníssima, però deixa la pilota a l'interior de la petita, la caça el depredador i marca el segon del Barça. Gol del Barça, gol de Luisito, gol del 9, 27 de la segona. Si el VAR no diu el contrari, Barça 2, Leganés 1. Messi que toca en curt per Busquets, Busquets li torna la pilota d'esperó a Messi, Messi a la mitja punta, continua Messi veu aparèixer des de lateral Alba li torna la pilota a Messi la posa per Alba a l'interior de l'àrea, Alba li torna la pilota a Messi amb la dreta, gol! Ho dic molt seriosament, algun dia algú ens haurà d'explicar d'on surt aquest tio. Algú ens haurà d'explicar d'on surt aquest futbolista. Algú ens haurà d'explicar amb pèls i senyals d'on collons surt Lionel Messi. Quin tros de jugador, però quin futbolista tan descomunal. És que és únic, és que és irrepetible, és que és incomparable. Repasseu tota la jugada, com es va associant amb els companys, entra a l'àrea amb la pilota controlada, la controla amb l'esquerra, xuta amb la dreta, que alguns s'atreveixen a dir que és la dolenta, i gol. Gol del Barça, golaç de Lionel Messi per tancar el partit, 47 i mig de la segona, Barça 3, Leganés 1. Si us plau, que algú ens expliqui d'on surt el petitó.